És la primera vegada que actuo en un servei d'així d'ajuda o de voluntariat i bueno, la resposta és molt positiva. Com en David, que des de que va perdre la feina pel coronavirus i va fer-se voluntari, ara fa la compra a persones vulnerables, són molts els que han decidit dedicar part del seu temps a ajudar els altres en aquests moments tan complicats. El primer que va molt bé pel tema d'ocupar el teu temps al dia a dia, la rutina diària, i segon pel tema solidari, que al final trobo que és una mica la manera per la qual sortirem tots una mica d'aquest tinglado. En aquest portal, el nombre de persones interessades a fer voluntariat s'ha duplicat d'ençà de l'inici de la crisi. Per llei, només les entitats podien penjar les seves demandes, però davant l'excepcionalitat del moment, ara també ho poden fer els ajuntaments, que han vist un gran aliat en les xarxes solidàries organitzades pels veïns i veïnes. Es va haver d'adaptar per poder posar a disposició dels ens locals que necessitaven canalitzar no només la demanda de la ciutadania d'atendre col·lectius vulnerables, sinó també de canalitzar la multitud de xarxes i de persones que volien col·laborar en aquesta crisi. Per dotar de cobertura aquells voluntaris que no depenen d'una entitat social, la Generalitat ha arribat a un acord amb la Federació Catalana de Voluntariat Social per fer-los una assegurança. Així, voluntaris com en Tomàs, que forma part de la xarxa de voluntaris de Santa Coloma de Gramenet, desenvolupa la seva tasca amb totes les garanties. Tienes libre movilidad para hacer tu actividad sin problema alguno con la policía y después en el caso de ocurrir algo pues tienes la cobertura legal y económica si pasa algo. Tant la Generalitat com les entitats temen que aquesta onada de voluntaris decreixi amb l'estabilització de la crisi sanitària. Per això esperen que molts dels que ara han provat això del voluntariat els hagi entrat al coquet i continuïn reforçant aquesta xarxa solidària que s'ha anat teixint. Com ho pugui combinar per la meva filla, doncs 1 o 2 dies a la setmana intentaré venir. Bueno, intentaré no, vindré segur.